A part del discurs narratiu o imatge iconogràfic de Boix, què veiem? Històricament teníem el Boix que sabem que fa unes fotografies abans de la Guerra Civil, col·labora en la revista Juliol, sabem del Boix que està a França exiliat, no? I que hi ha fotografies bàsicament doncs, amb els seus amics per França o per París, i després sabem el gruix de Boix és el Mauthausen, no? Quan treballa al servei fotogràfic de la CCS i amb ell, en col·laboració amb altres presos, se'ls enginyen per treure part dels fons fora del camp i que això després serveixi per la judici d'enjuriment i d'això.